Que valoro més de fer la residència d'atenció primària a Barcelona Ciutat crec que és la versatilitat que tenim, no? Que en un moment estem posant un guix i en un altre estem pues, atenent a un nen o a la família d'una persona dependent. Ens agrada molt la vida fora de la medicina i cuidar a la persona. Data Center de Barcelona X se centra més en nosaltres com individus, no? Que no ens veuen com números, sinó som com individus i ens acompanyen en el camí que nosaltres escollim d'alguna forma, no? Que la medicina de família és molt versàtil i cadascú vol fer alguna cosa amb aquest camp, no? I crec que s'interessen molt de què volem fer nosaltres amb la medicina de família.